Que se ejecuta pels 2.000 metres d'obstacles femenins. I atenció, doncs, les tres espanyoles que han millorat. Sí. La encapçala la cursa dels 2.000 metres d'obstacles categoria
És Michel Quinn d'Irlanda, que va a la primera petició. Són Michel Quinn. Quinn and Easy in the race, 2,000 meters, Luna and Super Chase. I atenció al Tango Pagani. Per fer que hi tenen la amb el preu per l'any. Em sembla que aquesta la segura té. La partió de la llançada per la llançada i la llançada per la llançada. Bovina, Selkin, 2,000 meters, Super Stage Women. Sigue, Carolina. 16, 90. I atenció al play de Castellón, oi? No m'hi acosti. Vale. Me llama. Pero bueno, no, mentalmente no, porque no es no, no, mentalmente estoy mentalmente, así que te lo digo, ¿vale? Te diría que no había pizza cubierta, mentalmente estado, si te lo